Bé, bona tarda. Nosaltres també estem contents, ens sumem als agraïments per la possibilitat de realitzar aquest estudi, aquest encàrrec. Nosaltres venim, diríem, d'un coneixement previ que hem intentat deixar-lo una mica, tot i que és impossible parlar de Vallbona sense parlar del Rec Comtal, però en l'estudi, com veurem, hem descobert altres situacions i altres temes que realment converteixen a Vallbona en un dels barris segurament més interessants de Barcelona i que té unes característiques que el fan realment singulars. Nosaltres, l'equip de redactor de l'estudi, està format en aquest cas per mi, pel César Jiménez, que està aquí, i per la Diana Zuniña. Nosaltres, molt ràpidament, l'esquema, diríem, del treball, de l'estudi, evidentment hi ha una sèrie d'introducció històrica que avui passaré molt ràpidament i em centraria més a explicar, diríem, els apartats principals, que serien la identificació del paisatge existent, els generadors d'identitat, els valors i, finalment, els objectius de qualitat paisatgística. Vallbona es troba, diríem, en una situació limítrof, en dos sentits. El sentit municipal, és l'últim municipi de Barcelona, entre Barcelona i Montcada, però també es troba en aquesta situació estratègica que fa, diríem, de coll entre Collserola i la Serralada del Litoral. I en aquest cas també forma part d'aquest coll que formen la conca del Besòs, que és la conca productiva de Barcelona, entre el Besòs i el Rec Comtal, com veurem. En aquest sentit, Vallbona té aquesta condició obligatòria d'introducció de parlar del territori. Estem parlant d'un punt de connexió de diferents torrents amb el Besòs, el torrent de Tapioles, i al mateix temps aquesta idea d'estructura verda, de la connexió entre Collserola i el litoral, que una mica s'explica amb aquest dibuix, amb aquesta idea de connexió biològica i faunística. Bé, Vallbona, diríem, és un dels barris menys densos de Barcelona, un barri amb 1.370 habitants, amb una densitat de 23 habitants per hectàrea. Nosaltres a l'estudi, com veureu, d'alguna manera l'àmbit del barri de Vallbona, que són 59 hectàrees, l'hem ampliat perquè hem inclòs Vallbona, el límit de Vallbona seria més o menys per aquí, però tota aquesta part, la més densa, que és l'altra banda del turó de Can Sant Joan, és ja el municipi de Montcada, és el barri de Can Sant Joan, un barri molt més dens, i també necessàriament, al parlar de Vallbona, hem de parlar dels barris de Ciutat Meridiana, de Torre Baró i de Trinitat, que ens enllaçarem segurament amb l'estudi de la Rosa i el Jordi. També he de dir que Vallbona, com veurem, és un dels barris amb menys densitat de Barcelona, amb més qualitat ecològica i d'espais verds, i és segurament dels barris que té un tant per cent més baix de superfície residencial. Té un 11% de superfície residencial del sòl. Molt ràpidament, 4 moments que expliquen la realitat de Vallbona. Diríem aquesta evolució agrícola del paisatge, evidentment des de l'inici del Rec Comtal, prèviament, al segle IX, però el paisatge de Vallbona quan es comença a habitar des del segle XIII, vinculat molt amb l'agricultura, els horts, des del segle XIII al segle XIX, aquesta idea de paisatge entre el Rec Comtal i el riu Besòs, i en el segle XIX es comença a, d'alguna manera, segregar o es comença a quedar aïllat respecte a altres barris de Barcelona amb la inclusió de les estructures ferroviàries. Aquestes infraestructures de mobilitat del segle XIX que després han passat a ser estructures rodades de trànsit privat, de vehicles de la C-17, etc., que han generat que Vallbona sigui un territori aïllat respecte als altres barris de Barcelona i sigui un espai totalment fins a un punt també certament com residual, amb algunes parts difícilment recuperables amb aquest tipus d'infraestructures. Hi ha un altre moment, que és aquesta evolució de la MPGM de Vallbona, del Ricard Pier, la Rosa Barba i
i l'Enric Serra, que comença al 76 i culmina al 90 amb el Peri, on es planteja aquest pla de millora, es planteja d'alguna manera acabar d'urbanitzar aquesta part de baix del turó de Can Sant Joan i culminar una mica el que anomenem el barri de l'Ondo, que seria aquest barri d'aquí, i el barri del Pla. Hi ha com una idea de barri o el sector del Pla, el sector de Can Sant Joan, del Turó, del Puig de Jorba i el sector de l'Ondo. Amb aquesta idea es va aconseguir arribar a aquesta baixa densitat i aquesta edificabilitat sobre els anys 90. Després hi ha un altre document, que és aquest ARE, de l'any 2008, que, ja dic, personalment, per sort, crec que no es va arribar a executar, on es volia triplicar la població de Vallbona. De passar de 1.300 habitants, es volien insertar 2.000 habitants més, pràcticament destruint una mica tot el traçat agrícola o el teixit i fins i tot el territori més permeable i els espais naturals propis del barri. Bé, com a primer apartat, la identificació del paisatge existent. En aquest cas, Vallbona, jo crec que aquesta fotografia explica bastant, d'alguna manera, les característiques principals i els trets més identificatoris del barri. Per una banda, evidentment, la topografia. Tot i que estem parlant d'un turó de 90 metres sobre el nivell de les vies del tren i del Besòs, estem parlant d'un punt, diríem, privilegiat de mirador respecte a tota la vessant del Besòs. Un punt amb una topografia important on s'han anat construint des dels anys 30 una sèrie de construccions, algunes d'elles d'un caràcter més informal, fins i tot, evidentment, sense llicència, i on ha estat molt, diríem, molt vinculat al creixement ferroviari i infraestructural de mobilitat, però ha generat sobretot un territori vinculat a les estructures hídriques. Per començar, Vallbona és creuada per l'aqüeducte romà. Aquest és un primer esquema de connexió entre l'aqüeducte romà, que com sabeu surt de la confluència del riu Besòs, del nivell de la confluència d'aquest punt del Ripoll i el Besòs, que connecta fins a Bàrquino. L'aqüeducte romà, una infraestructura tancada, que porta l'aigua des d'aquest punt fins a aquest punt a Bàrquino i passa, entre 11 barris de Barcelona, passa pel barri de Vallbona. A partir del segle IX, amb la incursió del rec comtal, com sabeu, és una infraestructura oberta, que genera una relació nova dels habitants amb l'aigua, genera una dinamització de tota la conca productiva de Barcelona, perquè el rec comtal no només serveix per transportar aigua, sinó serveix per irrigar tot el territori de la conca productiva de Barcelona i també esdevé un espai públic, un espai de trobada, per tant, dona caràcter als barris. En aquest sentit, Vallbona és l'últim barri de Barcelona que manté aigua del rec comtal. Per tant, només per això ja té un interès cabdal i és un barri que realment té un patrimoni, en aquest sentit, vigent i fràgil, perquè està en perill, i també és el seu potencial. Per altra banda, també vinculat al rec comtal, o diríem transversal al rec comtal, hi ha el torrent de Tapioles, que també és un dels punts que a l'estudi estem plantejant recuperar i posar en valor, i tota, evidentment, la llera del Besòs, molt propera, que també és un espai d'oportunitat. Altres estructures hídriques del territori de Vallbona són tot el sistema de fonts i de petites rieres. I, com dèiem, la topografia, en aquest cas, la topografia que ens genera unes pendents i unes orientacions que ens provoquen que tota aquesta cara sud de Vallbona, a diferència, fixeu-vos, a la cara nord, la cara nord-est, que és tota la cara de Montcada, de Can Sant Joan, que curiosament és la cara més poblada, el territori molt més dens. Tot aquest espai és un espai fantàstic, que actua com un parc natural urbà, amb molt poca densitat d'edificació i, podríem dir, com bastant desconegut. Potser és un dels parcs més desconeguts, potser perquè és el que està més extremat en l'extrem de Barcelona. Hi ha una riquesa ecològica, una riquesa vegetal amb diferents sistemes vegetals molt important i d'alguna manera també és dels trets característics del lloc. Amb tot això faria que si agaféssim un petit cronograma de l'evolució morfològica del barri, hem agafat com
4 moments del barri, des dels primeres, diríem, habitatges vinculades a la Torre Baró, que serien del 1850, fixeu-vos com sobre el 1949 ja passem sobretot, es va consolidant el barri de Can Sant Joan i Vallbona es va creixent sempre vinculat d'alguna manera a la futura traça del ferrocarril i vinculat en aquest punt que és el Pla de Vallbona, alliberant sobretot tot el que queda entre el Rec Comtal, alliberant el que quedava, deixant com a territori agrícola tota la part d'horts, el que ara mateix és els horts de la Ponderosa, entre el Rec Comtal i el Besòs. El creixement, a finals dels anys 60, l'any 68, segueix en aquest creixement dens de Can Sant Joan i es comencen a consolidar els assentaments en les parts pròpies del turó i, evidentment, es concentren més a la part plana, que, per altra banda, també és la que està més propera a l'autopista C-17. Bé, això seria l'estat actual, en aquest moment, i si fem aquest solapament dels habitatges o de les edificacions que s'han anat perdent, que evidentment són les que han quedat d'alguna manera superposades per la inserció de la C-17, de l'autopista, veiem d'alguna manera aquest buidatge que ha fet la pròpia infraestructura i que ha separat el barri generant una barrera, com dèiem, insalvable. Actualment només connectada pel carrer Castelldefels, que és un pont que connecta el barri de Torre Baró amb Vallbona. Molt ràpidament, alguns exemples diríem, el que nosaltres també hem considerat els edificis els habitatges més interessants del barri, anteriors als anys 60, i els hem agrupat en aquests 3 sectors, el Pla, on evidentment hi ha els vestigis de la Granja Montserrat, la Granja Ritz, vinculada també al Rec Comtal, al Torrent de Tapioles, que són aquestes edificacions, algunes d'elles realment són de planta baixa més 1 o planta baixa, una edificació molt característica de Ciutat Jardí, o a les primeres edificacions del Puig de Jorba, que són cases, algunes d'elles amb ampliacions i amb extensions bastant d'arquitectura informal i fins i tot autoconstruïdes. I les edificacions més antigues també del barri, o de la part del barri del sector més a la vessant, que serien aquestes, també amb unes arquitectures de baranes i unes circumstàncies d'alguna manera bastant d'autoconstrucció i d'arquitectura com bastant econòmica. Amb tot això formen una mica el color, el paisatge urbà residencial d'aquest barri, que és de molt poca densitat, però d'alguna manera d'una riquesa que denota també la intensitat i també la voluntat de les persones de viure en aquell lloc. Una vida que té a veure amb voler viure a l'exterior, moltes cases amb patis, moltes cases amb jardins, la gent a fora cuinant, fent les barbacoes, ens hem trobat en diferents situacions al llarg de les visites que hem fet a l'estudi. També veiem una mica els usos al barri, els usos productius, que serien aquests d'aquí, que estan en taronja, els usos industrials, més en els extrems, tot el que té a veure als voltants de les autopistes del riu, els equipaments. És un barri molt petit, però té alguns equipaments esportius, té una escola, no té cap llar d'infants, no té institut, per tant els nens han de sortir de barri, fins i tot hi ha problemes per arribar a l'escola més propera, que és la de Can Sant Joan, perquè està a un altre municipi, i no té cap biblioteca, com a trets així, diríem, característics. Comerços, hi ha molt pocs comerços, però també és veritat que hi ha pocs comerços en els barris de la vora. Per tant, és una zona de Barcelona amb poca intensitat comercial. I, en canvi, espais de trobada o de situació de veïnatge es concentren bàsicament aquí, als voltants del camp de futbol, al que seria la plaça 1 de Maig. Un tret molt important i que condiciona Vallbona és la seva connectivitat. Vallbona, a nivell de transport públic, només es pot arribar amb un autobús, amb una xarxa de bus, perquè tant el metro com el tren queden a altres barris, queden fora, diríem, del que és el límit del barri de Vallbona. Per altra banda, en canvi, el que sí que connecta molt Vallbona i fa aquesta barrera, que és aquest mapa sonor,
és la carretera, diríem l'autopista, la C-17, que és el que està aïllant i està generant aquesta barrera inclús acústica, no només física, sinó acústica, que fa que aquesta zona, la zona del Pla, la zona més habitada de Vallbona, sigui una zona realment amb unes incomoditats i unes interferències importants. Per tot això, els elements que considerem generadors de paisatge serien, en primer lloc, uns elements d'identitat històrica. En aquest sentit, hem llistat, per una banda, les edificacions més antigues o que s'haurien de recuperar, com la Granja Ritz, les casetes anteriors als anys 60, les casetes que estan vinculades al carrer del Rec Comtal, al Pont de la Vaca, però, per altra banda, també elements, diríem, naturals, com els horts, les traces dels horts, evidentment el Rec Comtal, i també aquest carrer, el carrer Puig de Jorba, que és el carrer que ressegueix les antigues vinyes que formaven tot aquest turó i que van ser la base per a la urbanització de les cases posteriors. Per tant, serien els elements d'identitat històrica. Pel que fa als elements d'identitat natural, és un barri, com dèiem, que té uns elements molt importants i molt potents, com són el Rec Comtal, la connexió amb el Besòs, per tant, aquesta relació entre les dues infraestructures hídriques, la topografia que genera tot el turó, de manera que genera uns miradors naturals d'un valor paisatgístic molt potent, i també els horts, el territori agrícola. Per tant, ens trobem en un barri vinculat a un riu, a un rec, a un turó i a una zona que és la zona, diríem, de productivitat agrícola més gran de Barcelona, a nivell d'hectàrees, de superfície. I com dèiem, això seria el resum de la mobilitat que genera aquesta identitat, perquè Vallbona, d'alguna manera, està molt connectada amb el barri de Can Sant Joan. Primer per la necessitat d'accés des del transport públic, des del transport públic de Montcada o fins i tot des del transport públic amb metro. Hi ha aquests dos carrers, el carrer Castelldefels i aquest carrer que dona la volta i que, evidentment, per arribar a Vallbona amb transport públic és necessari arribar des d'un altre barri o fins i tot des d'un altre municipi, a no ser que vinguem amb l'autobús, que és una línia que va amb aquestes parades en el turó. Per tot això, els elements, diríem, de fragilitat o el que hem considerat els elements de valors, fragilitats i potencialitats, en aquest cas, per una banda, tenen a veure amb aquesta imatge. Nosaltres considerem que Vallbona és dels punts de Barcelona més interessants perquè actualment és l'únic lloc on podem veure exactament com era el Rec Comtal o com és el Rec Comtal, perquè és un dels únics llocs que queden amb aigua. El Rec Comtal, a partir de Vallbona, un cop passat els horts de la Ponderosa, el Rec Comtal fa un bypass i torna cap al Besòs. Per tant, només per això ja és un punt d'interès, de valor, de potencial, però també de fragilitat, perquè també sabem que hi ha un pla per soterrar les vies del tren, que d'alguna manera també posa en perill la mina de captació d'aigua del Rec Comtal. Per tant, és valor, fragilitat i potencialitat. Per altra banda, també tenim tota la riquesa ecològica i la connectivitat, diríem, amb els turols, amb la serralada, i aquesta idea de generar superfície agrícola, la possibilitat de també recuperar la Granja Ritz i generar espais productius i d'alguna manera que serveixin com a realment generar un barri ecoproductiu. I, finalment, aquesta idea topogràfica, de generar una idea d'una xarxa de camins que portin fins a aquests punts del turó on es tenen unes vistes privilegiades i plantejar que tot aquest espai es pugui esdevenir, que de fet ja ho és, un parc que potser pugui atreure gent o dels propis habitants del barri, que són pocs, però que generi realment un espai singular i de trobada. Per tant, entre d'alguna manera el Rec Comtal, la idea aquesta de generar un barri ecoproductiu i la idea d'un barri amb accidents topogràfics per generar un espai de miradors. Per tant, com a objectius, finalment, com a objectius del treball, ens plantegem recuperar la memòria, objectius de recuperació de memòria, per tant,
posar en valor a nivell cultural i productiu el rec comtal existent, per tant, posar en valor tots els voltants i les vores del rec comtal, entendre que el rec comtal no és només la pròpia traça, sinó és tot el que l'envolta, és els camins que l'atravessen, el pont de la Vaca, les superfícies, que formen part d'aquesta idea de per gravetat que feia el rec comtal, d'irrigar els camps. També són, per altra banda, les cases, totes les cases antigues, primeres, diríem, assentaments de Vallbona i la reactivació de la Granja Ritz com a punt potser neuràlgic del barri. Per altra banda, objectius d'ecologia, potenciar aquesta idea de verd, fins i tot plantejar que el propi carrer Castelldefels, que és l'únic punt que connecta amb el barri de Torre Baró, de Ciutat Meridiana, i que al final connecta amb Collserola, pugui esdevenir un corredor verd. Per tant, aquesta idea que tota aquesta bossa de vegetació que tenim, el turó, que connecta amb el rec comtal, que connecta amb el Besòs i que acaba connectant amb el litoral, doncs que tota aquesta connectivitat pugui també tenir una certa continuïtat amb Collserola a través del carrer Castelldefels, d'aquest pont que ara mateix és una infraestructura, diríem, com bastant dura i bastant poc amable. No té cap ombra, és un pont llarg, l'únic punt de connexió amb l'estació de metro. I com dèiem, aquesta idea de xarxa de camins que porten a un mirador, o diferents miradors. Nosaltres hem marcat com diferents possibles punts on es poden tenir superfícies d'estada i que generarien realment una xarxa i uns espais com bastant agradables. Una idea de generar un parc, sempre, evidentment, vinculat al rec comtal i al Besòs. Doncs amb aquesta macla de diferents capes d'història, d'ecologia i també de mobilitat, proposem una síntesi d'objectius de qualitat per a un barri que considerem que amb estratègies de posar en valor aquests elements, però també d'intervenció, evidentment una intervenció necessària, sobretot a nivell de mobilitat, doncs segurament aconseguiríem un barri que tingués molt més connexió, una connexió molt més amable amb els altres punts de Barcelona i que podria augmentar la densitat, com està prevista, el Pla Director de Vallbona que s'està redactant des del Consorci del Besòs, augmentant una mica la densitat, no tant com està prevista amb l'ARE, però mantenint aquest caràcter de parc i d'espai verd. En aquest sentit, nosaltres hem fet com una aproximació al que serien tots aquests punts, aquestes idees, i sortiria una imatge d'aquest tipus on realment Vallbona segueix esdevenint, segueix sent un barri, evidentment, parc, un parc-barri, un barri verd, amb una connexió verda, una connexió amb continuïtat ecològica, biològica amb Collserola i amb uns punts de xarxa de miradors vinculats també a tot aquest espai agrícola. I per què no pensar que realment els valors de Vallbona, tot aquest patrimoni intangible i natural, que és la història, que també és el present, que és tota aquesta part biològica i hídrica que ara mateix ens està aportant el rec comtal, que desapareix, que retorna cap a Barcelona. És una Barcelona, són uns elements que d'alguna manera es podrien estirar, podrien generar el motor cap a altres barris, cap a Trinitat i altres barris, i podrien esdevenir d'alguna manera un exemple i diríem una directriu a seguir cap a aquest tipus d'intervencions i un urbanisme que es fixés en aquests tipus de situacions. Per tant, en aquest sentit, considerem que el treball d'alguna manera s'enllaça o s'hauria d'enllaçar amb els treballs que han explicat abans, que explicaran ara també, i que creiem que l'aportació que fa o que ens ha fet a nivell d'estudi obre unes portes que també, pel que tenim entès en els estudis que s'estan fent pel Pla Director de Vallbona, s'estan incorporant d'alguna manera aquestes sensibilitats d'una Barcelona que també posa en valor aquests elements d'una arquitectura més informal i també d'una història vinculada a les infraestructures hídriques. Moltes gràcies.